És la idea de la canya i del pescador, no? Fins ara anem Donem abocant la diners. canya perquè aprenguin a pescar, no els hi donem el peix. Perquè clar, tu pots anar allà, muntar-los i coses, te'n vas i què? Quan allò s'espatlla o quan allò se'n va tot a passeig. Jo concretament, Jo no. vaig anar-hi jo, no va poder ja, vaig anar-hi perquè jo sabia fer de pagès, jo I sabia anar a conreuar, ensenyar jo això. sabia, i l'idea era anar a ensenyar això, no? que ells sapiguessin fer-ho. Tenint en compte que sou els responsables d'aquest projecte, o sigui, quines tasques teniu com a tal? Mira, les tasques són a sèrie. Ser allà i buscar Com temps. més temps puguem estar allà, millor, que ara últimament no hi estem gaire. I anem 3 cops a l'any, fem 3 viatges a l'any, i abans hi estàvem 3 mesos. Tasques en allà són, doncs, fer tot això que hem dit, ensenyar-los a treballar, ensenyar-los a fer això, reunions per com han de fer les coses, Això, moltes mirar reunions, els s'ha de parlar números, molt. comptar molt amb ells, amb els números i la manera que els han de portar, la manera que ho han de fer. Has de trobar la persona adequada perquè ho sàpiga fer.